I hola, sóc el Nil, un dels cofundadors de fentpaís.cat i avui hem vingut fins al Pallars per compartir-te una de les fites que més il·lusions fa a tot l'equip de Fent País des que vam engegar el 2013. A més, coneixerem les persones que formen part del projecte Boscos de Muntanya, sabrem com es viu en un dels pobles més petits de tot Catalunya i pujarem fins a més de 2.600 metres per saber de la importància dels nostres cims. M'hi acompanyes? Primera parada, Llavorsí. Segurament coneixeu aquest poble perquè és el punt de referència dels amants del rafting, però en aquest cas nosaltres anem a veure projecte Boscos de Muntanya, coneixerem qui hi ha darrere, i és que en els 2 últims anys el Tom, un altre dels cofundadors de Fent País, i l'Aleix, un altre membre de l'equip, doncs van anar a passar les setmanes al bosc, que és quan realment segurament és més visible aquesta feina que fa Projecte Boscos, però enguany jo volia anar a veure la feina que feien a l'hivern, que és tan o més important que la que fan a l'estiu. Som-hi! Doncs vinga, va, som-hi. Aviam si trobem Projecte Boscos. A l'oficina no hi eren, o sigui que segur que estan aquí al magatzem i just, coita, arriba l'Andreu, o sigui que ja ho tenim, això. Hola, Andreu, què tal? Com estem? Si vols, aquí et podem ensenyar on tenim el local, que ja el Feliu, que està fent una mica de preparatius. Som-hi? Vinga, va. Bones! Com estem? Molt bé. Amb què remenes? Mira, aquí fent una mica de manteniment de les eines i durant tot l'estiu, amb les setmanes, doncs, treballem molt amb eines manuals, molta destral, molta tisora i al final sí, és una feina física, és una feina a alta muntanya, però molt agraïda. Si venim d'aquí 2 o 3 anyets, aquí en aquest local, què hi trobarem? Hi ha vestuaris, lavabos, una petita cuineta. Aquí faríem una petita sala de formació, sala polivalent, i el que és cap enfora, l'entrada, un centre de recepció de la gent i també les oficines, no? Que ara visitarem les oficines més provisionals, diguéssim. Molt bé, endavant. Aquí es cou gran part del que és cada any el projecte Boscos de Muntanya, no? Per fer-ho possible. Estem al voltant de 300-400 persones a l'any amb les setmanes de voluntariat i l'any passat també hem començat a fer formacions, cursos de bioenginyeria del paisatge. Jo sóc un dels caps de projecte. Cap de projecte al final ets la persona que coordines, la persona responsable, la persona que està acompanyada pels voluntaris i pels caps de colla, sobretot, que també són voluntaris. Seríem com la part professional dins de les setmanes a bosc organitzades per Projecte Boscos de Muntanya. Nois, com és un dia d'hivern de Projecte Boscos? Doncs avui estem preparant ja les feines de cara a la temporada. Hem quedat avui amb en Feliu, ja heu vist una mica el del taller, que estem fent, de preparar, i també estem aquí amb una de les feines que ens encarregaran, que és de prevenció d'incendis forestals. Sí. Hola, Laura. Hola, què tal? Què tal, com estàs? Molt bé. Projecte Boscos, el que és a l'hivern, preparem tot el que pot venir l'any següent, tant amb el tema de socis, tancament anual, que és la meva feina. Quants sou ara de socis? Pues som uns 1.000, quasi. Així que animo als que vulguin que vinguin a... Què han de fer, si algú es vol fer? Heu d'entrar a la web trobareu ja la pestanyeta per poder-se fer soci, podeu col·laborar, no hi ha un mínim. Necessitem reactivar el territori, necessitem que hi hagi gent al territori treballant i la nostra feina és aquesta, no? Doncs que la gent entengui i que la ciutadania sigui conscient i apretem fort, no? Perquè puguem fer un país amb uns boscos sants. Bon dia, Andreu. Ei, bon dia, què tal? On som? Hem canviat d'escenari, eh? Sí, doncs ens hem acostat a la muntanya ara a l'hivern i res, el primer és la seguretat, no? Tenim aquí, estem a l'estació d'esquí de Tavascan, no? Que és una estació de muntanya, i abans de començar el control d'arba per tema d'allaus que ens puguem trobar. Sí, perquè vam comentar que avui pujaríem a més de 2.500 metres. Allà dalt doncs, compartirem una mica la fita que hem arribat, conjuntament entre Fent País i Projecte Boscos. Exacte. I just hem arribat i tenim aquí doncs, un dels membres de l'equip de l'Ajuntament de Tavascan. Soc el Roger Colomer. Molt bé, Roger. Bon dia. Què suposa pel territori, per la Vall de Cardós, per Tavascan, per tota la comarca, que aquesta estació estigui tancada aquest any? Doncs és un dels motors econòmics, no, de la comarca de la Vall de Cardós, sobretot de la zona alta de Tavascan. I clar, nosaltres aquí tenim una vintena de treballadors, tots que estaven arrelats o bé aquí a la vall o a la comarca, que aquest any estem passant amb 4 treballadors, doncs ja aquesta és la diferència.
a part d'hotels, establiments de la vall que també han notat, i sobretot el refugi que tenim aquí al darrere, de la Plata del Prat, que han notat aquesta mancança. Molt bé, doncs vinga, va, gràcies per l'estona. Igualment, que vagi bé. Vinga, va, som-hi? Som-hi! Quina fauna podem trobar a l'hivern per aquí dalt? Una mica més amunt hi ha un mamífer molt curiós que es diu ermini, que és tot blanquet. Hem vist l'isard que estava aquí dalt a sobre del refugi abans. Hi ha una altra espècie tipus ermini, blanqueta, que és la perdiu blanca, que és una que es camufla molt bé i és blanca a l'hivern per passar desapercebuda dels depredadors i després canvia el plomatge cap a l'estiu. I és una que també està al límit. Cada cop està pujant més la cota de neu, està perdent hàbitat, cada cop els depredadors també pugen més i això és també canvi climàtic, no? Ara ja estem a les zones de pastures d'alta muntanya d'estiu. Ja ho veieu, aquí és difícil sobreviure per un bosc, no? Tens aquestes condicions, molt baixes temperatures, molta neu. I aquí ja portem com a humans 8.000 anys, que es diu ràpid, 8.000 anys que abans del Neolític ja s'han trobat que hi havia assentaments humans aquí, ara segueixen utilitzant les pastures d'alta muntanya, o sigui, culturalment, socialment, com a humans hem tingut aquest vincle a la muntanya des de fa milers d'anys. Molt bé, doncs va, ens queda la recta final, abans d'arribar al cim. Andreu, vaya suada! Ei! Que guai, tio! Super, Nil. Hòstia, estem a 2.690 metres. Aquí estem. Coma del Forn. Un dels clàssics entre clàssics d'aquesta zona, que sí? Total. Ei, Andreu, merci per acollir-me aquestes 24 hores. Ha sigut fantàstic veure un dia d'hivern de Projecte Boscos i bé, hem deixat una mica aquesta fita última que us volíem compartir amb vosaltres, tot i que això és el cim, per nosaltres no deixa de ser una fita més, no? En aquest cas doncs, estem molt contents perquè hem arribat a la xifra de 10.000 euros, més de 10.000 euros ja donats. Bien. I bé, per nosaltres això, doncs, la veritat és que ens fa molta il·lusió i l'ho dit, que la idea és que puguem caminar junts durant molt temps i que ens anem fent costat i enhorabona per la feina que feu i que per molts anys. Moltes gràcies. Un plaer acollir-vos, compartir l'hivern amb vosaltres i endavant les atxes. I tant. Vinga, va, fins la pròxima. Salut! Que vagi bé.